85, 8-5. Otro pedal, el 66-0. 84, 8-4. 82, 8-2. 24, 2-4. 1, 2, 3, canya! Som-hi, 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 som-hi! No vol moure l'espelma, no vol moure l'espelma, us podeu acostar una mica. Molt bé, molt bé, molt bé. L'ha pagat, ha guanyat, ja tenim guanyadora. Anem per la línia número 19. Vinga, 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 la primera que vull dir, la primera que ho vull dir tot. Som-hi, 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 som-hi. Som un pollastre, ha guanyat. I per tu et toca un viatge amb l'AVE. AVE con fideos. Vinga, per agafar ampolles. Vinga. Vaya xurro. Desqualificat. Això què és? Fora, desqualificat. És el més calt de tota la sala. Li regalarem un xoriço. Apa, què més vols? 64, 6, 4. Alto! Han cantat línia. Què vols, un regal xorres o bé pasta? Pasta, diu que vol pasta, 1 quilo de macarrons! Oh! Sobretot de punt en punt, Roger? Ojo, peligro! De punt en punt, molt bé, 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 molt bé. De punt en punt, això s'encalla, aquí continuen, aquí van molt bé, n'hi ha 150. 150, Roger, no facis trampa. Què passa, anem bé per aquí? Fantàstic! Ha acabat el Roger! Ha acabat el Roger! 27, 27, 34, 34, 48, 48, 64. és correcte, n'hi ha cap més? 1, 2, 3, som-hi! Una, molt bé, dues, ha guanyat ell, ha guanyat ell, ha guanyat. Roxen, ara sí. Roxen, molt bé, molt bé, molt bé, està guanyant ella, Rox, està guanyant ella, està guanyant ella. L'última, jo penso que ho podem matar aquí. Aplaudiments, aplaudiments per aquesta bossa. Aplaudiments per ell. Aplaudiments per ella. Ha guanyat ella, claríssimament. El primer que encerti el 6 guanya. 1, 2, 3, som-hi! A veure, aquí en porten 1, 2, 1, aquí ha caigut. Ha caigut. No hi ha manera, no hi ha manera. Ara sí, 3, estan 3 a 3, 4, molt bé. 5, perfecte. 5, em falta un, em falta un. 6, ha guanyat la parella, ha guanyat la parella. Els experts han perdut, guanyadors absoluts. 47, 47, 55, 56, 57, 57, 61, 61, 68, 68, 72, 72, 77 77 i 89. i 89. Ball de creuer, ball de viatge, bingo final.